Són 2:15 d'11 del matí. Àngel Castiñeira, com que estàvem tant en la tertúlia política i ell forma part encara, no? Jo sempre els pregunto, sí, sí, als membres del Consell Assessor si els hi han rescindit el contracte, no. I tots diuen, tant de bo tinguéssim contracte, això, punt número 1, no. I segon, no l'han rescindit. Pensava, no?, que ens enviarien una panera per Nadal, però no. No, tampoc. Àngel Castiñeira, doctor en Filosofia i Ciències de l'Educació, està al capdavant, no en solitari, però sí al capdavant d'aquest Congrés sobre Ciutats Educadores que va començar a caminar ahir, que és el 13è any que es fa. D'entrada, el concepte pot sorprendre una mica, no? Pensàvem, s'havia dit, no?, l'educació és a l'escola, òbviament a la família, segurament la societat en general, tota la tribu, que diu la dita africana, però la ciutat com a element, també. Ahir, precisament, en una de les sessions que presidia la Milagros, perquè també la Milagros, sí, forma part del comitè científic, una de les persones que ha estat responsable de la ciutat de Torí durant més anys i que és de les més veteranes, deia, em sembla que ajudarà a entendre la pregunta que em fas, no? Deia, fa 100 anys, un filòsof nord-americà pragmatista, en John Dewey, deia, l'escola ha de ser una mena de petita institució que reprodueix en petit la vida que hi ha fora, no? Clar, el que deia ell era, i amb raó, 100 anys després, el que hem fet és el contrari, és entendre que les ciutats han de ser veritablement la fàbrica on es reprodueix de manera educadora aquesta vida. És a dir, que una bona part dels responsables, això que dèieu abans de directors d'escoles i centres d'institut, que havien estat al capdavant de l'educació, en molts països europeus un dia es van posar al capdavant de les administracions i van dir, escolta, perquè això que hem fet i que ha funcionat en les escoles no ho podem projectar en l'àmbit, per dir-ho així, de les ciutats. És a dir, preguntes tan importants. El Happy Day de TV3 ha ajudat a educar avui en temes de la música i ha generat una iniciativa... La passió per la coral. Per les corals. Doncs, és a dir, en aquest sentit, hi ha una responsabilitat educadora per part de TV3 pel que fa a una comunitat urbana, en aquest cas virtual, com seria la catalana? Doncs segurament sí. El que està fent ara el Congrés és adonar-nos que tots som agents educadors i que, per tant, s'educa en la manera de dissenyar els carrers, en els temps urbans, si són temps, per dir-ho així, taquicàrdics, o temps que conviden al passeig, al diàleg, a la festa, al lleure, també al consum, a un consum responsable, etc. Però no només això, és a dir, tots els anuncis... És a dir, tots els agents, públics, privats, lucratius, no lucratius, d'una ciutat, poden contribuir a l'educació o a la deseducació, a la inclusió o a la marginació. L'experiència d'ahir, quan contrasta ciutats d'Àsia, de Llatinoamèrica o d'Europa, és que hi ha ciutats a Llatinoamèrica ara que veritablement deseduquen. És a dir, són guetos, són models favelitzadors, és a dir, on les ciutats esdevenen grans faveles, on la gent no disposa d'aquesta capacitat educadora, no? Per tant, repensar la ciutat en clau educadora és fantàstic. I som a temps, ho dic perquè com estem, no? És a dir, sí, perquè les ciutats, diguéssim, es construeixen i es transformen al llarg de tota la seva vida. Va, és a dir, quines, sí, mesures concretes, per entrar en alguna concreció, sí, per exemple, veus que valdria la pena, sí, fer, aplicar? Sí, dues coses. Una, som a temps. Sempre la resposta és en comparació amb qui. És a dir, clar, quan ahir veus aquestes aportacions de gent de Mèxic, de gent de Brasil, de gent de Portugal, de gent de Corea del Sud, com estan, dius, Déu meu, que bé que estem nosaltres. És a dir, tenir una ciutat com la ciutat de Barcelona o qualsevol altra, Granollers, Mataró, Vic, Terrassa, Sabadell, on veritablement és possible encara desenvolupar grans processos inclusius, jo diria que no és que som a temps, és que veritablement estem desenvolupant o estem en aquesta línia educadora. Ara, responent a la teva pregunta, jo crec que els reptes que per nosaltres ja estan assumits des de fa dècades, hi ha països que en aquests moments els estan plantejant com a inicials, com a prioritaris. Per això dic que en països asiàtics, en països llatinoamericans, bàsicament el que intenten és recuperar l'espai públic. Simplement això. És a dir, un espai que ha estat pràcticament aïllat, privatitzat, on moltes vegades les entitats privades de l'àmbit del comerç són les úniques que s'apoderen d'aquest espai, retornar-lo, no? Per tant, la feina és immensa. El formar part d'aquesta Associació Internacional de Ciutats Educadores, pensa que aquí n'hi ha avui 190 de tot el món,
representant a 34 països i més de 900 persones. Home, és molt important, perquè el que hem fet és, en comptes de fer grans discursos, que també n'hi ha, és intercanviar experiències. És a dir, què estan fent a Colòmbia que funciona? Què estan fent al Brasil que funciona? Què estem fent a Catalunya des de petites o mitjanes ciutats que funciona? I compartir-ho. I, per tant, dir, d'això que s'està fent aquí, per exemple, doncs a Colòmbia... Ah, posa'ns un exemple. Sí, a Colòmbia han agafat un barri que era pràcticament un abocador total, i el que han fet és, amb l'ajuda de tota la població, redignificar l'espai, el territori, el paisatge, els parcs, els jardins, els carrers, i això ha redignificat, per dir-ho així, la vida comunitària, no? Bé, és fantàstic. Per què? Perquè ara ha esdevingut un espai on la gent vol viure. És a dir, si tu no comences per prestigiar l'espai públic, arribes a casa dient si l'entorn que m'envolta no és bo, jo tampoc ho soc, no? Per tant, elements molt petits. En algunes ciutats on hi ha maltractament de dones, han creat salones de bellesa per a dones, on allà les dones poden comentar entre elles, sense ser estomacades per les seves parelles, quins problemes tenen en relació amb la violència de gènere. Això amb l'ajuda tant d'aquest servei públic, Salones de Bellesa de Latinoamèrica, amb els ajuntaments. És a dir, o l'experiència que vam tenir ahir formidable del col·legi Pablo Ruiz Picasso de Barcelona. Què va passar, Milagros, amb aquest col·legi? Ah, bueno, jo després ja ho explicaré en Aprovats i Suspesos, però va ser molt emotiu perquè és com una comunitat, quan pren consciència de si mateixa i de la seva dignitat, és capaç de transformar les condicions adverses en les que es mou aquesta comunitat, que és, en aquest cas és el barri de Torrebaró, que sabem que amb la crisi està patint carències importants i que de sempre ha tingut necessitats fortes perquè no és el barri més ric de Barcelona. En canvi, per la iniciativa d'una professora de més, ha sigut capaç de transformar la seva realitat, fer força i acopio, que es diu en castellà, no sé com es diu en català, de dignitat, i han fet una companyia de dansa, que per cert ha actuat en teatres, una companyia de dansa que fa goig veure-la. Llavors, què veiem nosaltres allà? Veiem un grup de 30 o 40 nanos que estaven ballant de la millor manera que saben, i ho feien molt bé, però no només ballaven, quan estaven ballant, estaven reconeixent-se a si mateixos en la seva dignitat i mostrant a la societat que tothom, neixi on neixi, faci el que faci, té dret a que se li reconegui aquesta dignitat. I, per tant, em va semblar, bueno, va ser emocionant, eh? És a dir, la gent allà... I després, a la nit la gent es va aixecar, 800 persones aixecades, veient tots aquests joves alevins, tocants, tots perfectament sincronitzats i cantant meravellosament. O sigui, va ser preciós. Jo afegiria, si em deixes, una cosa que m'ha semblat molt important. En el lema del Congrés és una ciutat educadora és una ciutat que inclou. I pensem que el tema de marginalització o exclusió és diferent de temes d'innovació o creativitat. El tema, l'Institut Pablo Ruiz Picasso el que ha demostrat és que la millor manera d'incloure incorpora formes de creativitat i innovació. És a dir, no són dos temes de dir, aquí hi ha el talent i la gent que té estudis, i aquí hi ha els marginats, sinó que la millor manera d'incloure és desenvolupar projectes que desvetllen, per dir-ho així, aquesta dimensió de talent, que la tenim tots incorporada, només falta, és a dir, era gent que en l'àmbit musical i de la dansa, ostres, ens van posar tots veritablement la pell de gallina, no? Quan un veu el títol, Ciutats Educadores, pot incórrer en l'error de pensar que això parlarà dels nens, no?, de l'etapa escolar. Però veig que no, no? Una ciutat ens pot estar educant els adults constantment, o deseducant. Jo crec que, Lídia, que hem comès l'error, a veure, un error petit, però de confondre educació amb escolarització. Exacte. És a dir, l'escolarització és fonamental. Ahir la consellera Rigau, en el moment de la inauguració, deia que hi ha un triangle important on, per descomptat, les escoles juguen un paper molt rellevant al costat també de les famílies i el que podrien ser els espais també regulats per les administracions, per descomptat, no? Però jo penso que moltes vegades també nosaltres, com a agents públics, com a ciutadans, descarreguem amb els escolars, amb el que seria la comunitat educativa, una responsabilitat que en realitat és de tots, no? Voldria dir també que a mi em va cridar molt l'atenció dos aspectes de l'acte inaugural. Un, que la gent veu Barcelona com a far de referència. És a dir, estan no només far de referència per temes democràtics o de dret a decidir, bla, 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 ara no entro, no?
sinó que molta gent està a l'expectativa de dir què s'està coent, què s'està dirimint, què s'està discutint, quin tipus d'iniciatives s'estan desenvolupant. No? És a dir, que el Congrés que es va fer fa 24-25 anys, la primera vegada, a l'època de Pasqual Maragall, es va fer a Barcelona i ara torna, té també un cert lideratge mundial, no només internacional, sinó mundial, pel que fa a aquests temes. No? I, justament, Barcelona el que fa és ser capaç de polaritzar, de treure una bona part d'aquest tipus d'experiències, no? I posar-les en l'agenda pública. És a dir, que si Déu vol, demà elaborarem un document, una declaració, que no serà només declaració, sinó que el que fa és que totes les entitats, totes les ciutats membres de l'Associació Internacional de Ciutats Educadores assumiran també una llista de compromisos. Compromisos en la línia del que tu em preguntaves a l'inici. De concreció? Sí, que la concreció és diferent si estàs a Bangladesh que si estàs a Estocolm, per dir-ho així. Per què? Perquè els ritmes de desenvolupament de cada ciutat és diferent. Però, diguem-ne, que amb la idea de dir hem d'anar cap a un mateix objectiu, entenent que aquest concepte de ciutat educadora té encara una potencialitat pel segle XXI molt gran, perquè connecta inclusió, participació ciutadana, ara estan discutint tot el que les noves xarxes permeten fer als ciutadans, i alhora, el que dèiem, creativitat i innovació. Les ciutats creatives han de ser ciutats inclusives. És a dir, no podem aspirar a ser ni Barcelona ni Hospitalet ciutats creatives quan tinguem bosses d'exclosos molt grans. No? Doncs escolta, llarga vida al Congrés de Ciutats Educadores, i a més, a banda de discutir i de reflexionar intel·lectualment, s'aconsegueix portar a la pràctica projectes concrets. Perquè hi ha canvis importants. Eh? Sí? El Paolo Gentili va explicar quins processos. Les ciutats estan patint una metamorfosi molt gran. Enorme. El món desenvolupat, les ciutats està augmentant la pobresa. Sí. Està augmentant l'exclusió vinculada a la pobresa. Està augmentant la desigualtat. És a dir... No, augmenta la pobresa en les ciutats, i això, com a conseqüència, augmenta la desigualtat. Però a les ciutats, com les de Latinoamèrica, les grans urbes de Latinoamèrica, la pobresa no augmenta, disminueix. Però, en canvi, segueix augmentant la desigualtat i l'exclusió social. Sí. I està produint-se en aquestes grans urbes, tipus São Paulo, tipus Mèxic, Distrit Federal, etc., s'està produint una guetització doble. Un procés doble de guetització. Els pobres en faveles i els rics en cerradites, és a dir, tancats, enclustrats, i llavors no hi ha comunicació i, per tant, no hi ha ni ascensor social, moltes vegades, ni tampoc hi ha aquesta creativitat necessària que ve de la barreja i del reconeixement de la dignitat mútua. I el que és, jo crec que molt, molt rellevant és posar el foc en les ciutats. O sigui, ara estem parlant d'educació, però podríem parlar d'altres aspectes. Jo crec que durant un temps hem oblidat que això possiblement la transició es va veure d'una altra manera, que l'espai ciutat, i això és aplicable a l'espai ciutat, l'espai poble, és l'espai on es poden diagnosticar molt bé quins problemes té una comunitat i una societat, i és l'espai on millor es poden resoldre aquests problemes. No? I és molt interessant la reflexió, des del punt de vista que la podem fer des del punt de vista educatiu o des de qualsevol altre punt, i del punt de vista, jo crec que és molt encertat agafar aquest espai micro, si l'emmarquem en un tot general, no? Que és a Catalunya, no? I anem a veure què passa a les ciutats i com podem transformar la vida de la gent per millorar des de les ciutats. Jo crec que això és absolutament apassionant, a part que permet també, des del punt de vista de polítiques públiques, després, doncs, ser molt més encertats, no? En el disseny d'aquestes polítiques. Però públiques i no públiques. Era una de les bases del noucentisme. Sí, la Catalunya ciutat. La Catalunya ciutat. I per altra banda, Prat de la Ribeta, o sigui, va ser la seva concreció administrativa, per entendre's, no? Un estat que oferia aquesta xarxa. I no només administrativa. Després... Perquè... carretera, telèfon, biblioteca, no? Això és una cosa fonamental. I si em permeteu una experiència personal, perquè jo vaig treballar durant molt temps a la llibreria de Tralla, i un dels llibres més venuts, sobretot en els pedagogs, era la ciutat dels nens. I finalment, de tant, un llibre breu, molt petit, però bastant il·lustrador. És a dir, que la tesi final era una ciutat pensada com si fos exclusivament per nens, si em permeteu, era una ciutat que, més enllà de ser educadora, era una ciutat fàcil, agradable, oberta, imaginativa, creativa, però això sí, era una ciutat pensada perquè els nens poguessin anar a peu al col·legi, a l'escola, a les seves activitats de lliure... Que tinguessin contacte. Exactament, no? Per tant... Com... I el factor de la creativitat. Tots constatem, com a diagnòstic, que la creativitat pot ser una manera d'inclusió, no només social i de pobresa, sinó també de personal, no?
I això, des del punt de vista escolar, es pot fer, però extraescolar encara fins i tot molt més. Llavors, el que jo trobaria potser com una bona cosa d'aquest congrés és poder sistematitzar això. És a dir, tot allò que es pot fer a l'escola, que ho veig molt atomitzat, escoles de creativitat, iniciatives de talent, trobar el teu talent, etc. Jo ho veig molt atomitzat. Potser una sistematització de, entre cometes, l'escolarització alternativa també estaria molt bé. Pensa, Jordi, que s'han presentat 600 experiències. I hem tingut la feina de triar-ne... Catalanes totes o internacionals? No, experiències rellevants, o sigui, experiències per ser mostrades al món. I per això que tu deies de catalogació. I d'aquestes, el comitè científic, hem tingut la dificultat d'haver de triar 150, perquè no tenim més espai per poder-les presentar en speakers corners i en tallers d'experiències. Alguna de Mataró? No ho sé. Contra les dades més pessimistes que presentava la Mila... No, pessimistes no, dades. Del creixement de la precarietat, també és veritat que hi ha dades que diuen el contrari, que en els darrers anys molta gent a tot el món ha sortit de l'umbral de la pobresa. Però no estem... No has interpretat bé el que he dit. Jo crec que quan es parla de la prioritat que s'ha de donar a l'educació, tant a dintre com a fora de l'escola, això moltes vegades topa, per agafar aquesta vegada sí el teu argument, amb la dura realitat. No cal anar a Bangladesh o a Colòmbia, aquí mateix a Barcelona. Les famílies que viuen precarietat econòmica i de tota mena acaben prioritzant tant la mainada com els pares altres coses que no l'educació. I realment, com trobar petits moments per fomentar aquesta creativitat o per no tallar tota la vena que pot tenir de desenvolupament un nano, és un repte amb entorns que són complexes aquí mateix, no cal anar gaire lluny. Reptes n'hi ha molts i per això existeixen també congressos com aquests, dels quals seguirem les conclusions. Agrair l'Àngel Castanyeira que hagi trobat també el moment per venir-nos a fer 5 cèntims. Un plaer. Escoltarem les opinions dels espectadors que han trucat per respondre la pregunta del dia. Creieu que en tot el projecte Castor hi ha hagut prou transparència? Recordeu que era una de les notícies amb les quals obríem aquest informatiu i també aquesta tertúlia. El Salvador de Sant Cugat diu... Qui va fer aquest contracte, es pregunta ell, cal una regeneració política ja. Això ens ho diu el Salvador de Sant Cugat. L'Antònia de Mataró proposa... de Mataró. Proposa com a protesta que tothom torni al pròxim rebut del gas. El Ferran de Canet de Mar diu que la llotja del Bernabéu ha influenciat molt en el fet que això es pagui tan ràpidament. L'Ester de Barcelona ha quedat molt clar per quines coses sí que hi ha diners. La Margarita de Sant Joan, les fonts. Ens estan robant i ara a sobre hem de pagar nosaltres. El Jordi de Santa Coloma, indignadíssim, això és un país de lladres. Diu, això és el que és una vergonya. El Francesc de Cardedeu diu, aquest senyor cobra ràpidament un dineral per un error que pagarem tots. Escoltem la Pepa, que ens truca des de Barcelona. Pepa, bon dia i bona hora. Vostè dirà... Hola, bon dia. Jo diré, una cosa, jo abans, quan he llegit l'anunciat, això de la transparència, anava a dir no, però després he pensat, de fet, la paraula transparència ja ha perdut tot el seu significat. Perquè, de fet, a més, la transparència, em sembla que en aquest cas hi és tota, és meridiana la transparència, perquè és un lladronici, una estafa, una vergonya, perquè ja ho sabien que aquest projecte no era viable. Estaven avisats, inclús des d'Europa. I tot plegat és fantàstic, perquè el contracte el van signar els socialistes, un contracte blindat, que si es congelava, i evidentment es va congelar. Llavors venen els del PP i paguen els 1.350 milions a una velocitat que fa por. I fa por perquè mentrestant deuen molts euros a la gent de les pimes, als contribuents, a tot plegat. I bé, per si fos poc, denunciar l'ajuda a la pobresa energètica, ara resulta que aquests afectats, que majoritàriament són pobres de solemnitat, però que estem tots al darrere, que cada dia som més pobres, haurem de pagar durant 30 anys més cara l'energia de les cases i de les empreses. És a dir, transparència hi és tota. Guanya el Florentino, amic del PP i del poder maniquimani, i guanyen els bancs, perquè aquests cèntims, aquests 1.350 milions, són préstecs de banc, que també hi guanyaran diners. I tot això qui ho paga? Els de sempre. Doncs, Pepa, gràcies per trucar-nos amb aquesta, en fi, amb aquesta indignació i amb aquesta reflexió que ha fet ella, no? Primer he pensat, no és transparent, però al final dius, no. Lamentablement, és massa transparent i nosaltres estem aquí com a espectadors astorats, no? Arriba el moment d'aprovar i suspendre i comencem per la Milagros, que entenc que... Sí, bueno, jo ja ho he dit, que aprovaria l'IES Pablo Picasso, que és un IES, l'Institut de Torre Baró, per la tasca que fa i, sobretot, per haver aplicat un model molt exitós d'innovació social, perquè és una innovació convertir, diríem, l'amor per la dansa, la creativitat,
capacitat i el talent que tenen tots aquests joves, alumnes i exalumnes de l'institut, per donar-los una oportunitat. L'educació ha d'ensenyar per viure. I pot ensenyar per viure dins l'escola, fora de l'escola, a sobre d'un escenari, a tot arreu. I això, però perquè això passi, cal que hi hagi gent, com va dir ell ahir, Joan Manuel del Pozo, exconseller d'Educació de Catalunya, va dir que cal que hi hagi molta gent en compromís, que les administracions agafin un compromís, que la gent agafi un compromís. En aquest cas hi ha un compromís, per exemple, d'una professora, que és la Lluïsa Casarrojas, que és la que ha dinamitzat tot aquest element. I, a més, el compromís de tots els joves d'anar cada dia allà, assajar dur, i veure que en aquesta activitat i en aquesta creativitat ells hi troben una font de reconeixement. I l'Institut Picasso, no? I que es diu Institut Díaz Picasso. Jordi. Aviam, els 25 anys del Projecte Aura, de la Fundació Projecte Aura. Jo hi aniré segur al Palau de la Música avui a les 9 del vespre, però encara hi ha entrades, amb actuació de la Mònica Green, del Joan Tausà, del Queco Novell, entre altres, perquè com a mostra de integració laboral dels nens amb disminució psíquica, no només síndrome de Down, sinó tot tipus de disminució psíquica. Són 25 anys d'un projecte d'èxit que ha mostrat ser molt autònom de les subvencions públiques, especialment en un moment de retallada en aquest àmbit, i que no només ha mantingut la seva activitat, sinó que, a més, l'ha ampliada. Jo convido tothom a ser-hi avui a les 9 del vespre a Palau de la Música. Palau de la Música. Queda retingut també, Quico. Sí, vaja, jo suspenc. Ah, sí? Això, és que suspendre em posa. Com ho feien de petit, ara m'hi torno, no? Ets un enfadat. Exacte, soc un enfadat molt. I perdo la paciència amb el món. No, certament, evidentment, tota la polèmica i tot l'escàndol major que suposa el projecte Castor, amb la indemnització d'ahir, que em produeix tanta vergonya, la mateixa vergonya que ha perdut l'estatus quo, que fa bo allò de dir que per primera vegada ens adonem que els pobres hem perdut definitivament la guerra que ens havíem posat. T'alinies amb la Pepa, doncs, que acabem d'escoltar. Màrius. Jo faig un suspens. També per la informació que apareixia avui als mitjans de comunicació en caràcter econòmic, que és que 14 comunitats autònomes, la majoria d'elles governades pel Partit Popular, fan una rebaixa de l'impost de la renda a les persones físiques a les portes d'unes eleccions. Jo el que denuncio amb aquest suspens és aquesta... Són les 13 que tenen eleccions autonòmiques? Exacte, sí. Exacte. Hi ha alguna més, sí. Hi ha una més. Més preguntes. És aquesta cultura, no?, que es vol fomentar, que va en contra de la teoria de que si volem un bon estat del benestar que funcioni, doncs el que més necessiten és precisament pagar impostos i que les coses funcionen si es paguen impostos. Una altra cosa és que el sistema fiscal sigui just i que els que més tenen paguin més, que d'això en podríem parlar si és així, que és evident que no és així, i és evident també que hi ha molta corrupció, però que això en cap cas pot justificar doncs és que els ciutadans i ciutadanes amb la nostra aportació a les arques de l'Estat o de la Generalitat de Catalunya contribuïm al que els serveis públics funcionin. I en aquest cas, doncs, el populisme ranci que representa doncs, tota aquesta tesi el que fa és precisament perjudicar l'Estat del benestar. Jo crec que es mereix un suspens com una catedral. Llàstima que no hagi sigut tema de tertúlia, perquè s'ha demostrat mil vegades que més pressió fiscal vol dir més frau i menys recaptació, bueno, i baixada d'impostos si vol dir millor recaptació. O sigui que em sembla que no ens deixarem debatre sobre això. Discrepo de tu de forma rotunda i tinc molta enveja de qui li baixen la contribució. Però jo el que vull és aprovar el populisme. Banc d'Aliments. No, és veritat. Això és populisme. Dades, no, escolta'm, deixem-ho pendent per un altre dia. Sí, sí, sisplau. Debat sobre... Jo vull aprovar el Banc d'Aliments, que organitza per el 27 i el 28 de novembre la 6a edició de la Gran Recapta. Aquest any volen créixer amb menjar que puguin rebre i amb número de punts on aportar el menjar. Volen tenir 4.000 tones, volen arribar a 2.000 punts arreu de Catalunya. I per fer això els hi fa falta més gent de la que han tingut altres anys. I per tant, jo vull fer una crida a tothom que s'apunti de voluntari per poder arribar a aquests 2.000 punts i a aquestes 4.000 tones. Crec que els hi faltaven 7.000 voluntaris, sí. No? Em sembla que va dir l'Eduard Arruga, el nou president del Banc dels Aliments. Per tant, efectivament, animar tothom que s'hi apunti. Lídia, he dit que l'acte del Projecte Aura era avui, és dilluns. És dilluns? Home, doncs això és important. Vale. Sí. Qui vulgui no anar-hi, que avui no... No és avui, però encara que hi hagi avui. Que es compri les entrades avui, en tot cas. Encara hi ha una mica més de marge, no? Queda aclarit. Doncs gràcies per acompanyar-nos un dia més en aquesta tertúlia. Gràcies també a l'Àngel Castiñeira per haver-se posat aquesta part final. Són les 11 menys un minut.